company. Avui me veureu poc la cara. Val? Hem de fer un treball manual, hem de fer un experiment que se m'ha ocorregut havent encontrat este tros de vidre. Ho veieu? És com una mena de rajola de vidre. Ho vaig encontrar entre els enderrocs d'una casa i vaig dir, va ser una peça perfecta per a treballar d'una forma pareguda al sílex d'una manera molt senzilla. Recordeu aquella punta de fletxa que vam fer d'un cul de xiveca, d'un cul d'ampolla de cervesa? Intentarem avui treure un ganivet, primer una destral, que és una cosa circumstancial, un ganivet, no sé molt bé en quina forma, tal vegada com el de Otzi, intentarem fer una fulleta triangular no molt gran, i li ficarem un mànec, val? És tot per a que vegeu com se treballava el sílex i com se podia enganxar a un tros de fusta, val? Per tant, el primer que faré serà amanir la fusta, que farà de mànec. Acabo de tallar una branca de xop, està verda, serà bona de treballar en el vidre, com si fos sílex, com si fos basalt o algun altre tipus de roca dura. Val? I posteriorment ja treballarem això. Avui ho farem amb una pedra i amb una candela, amb una punta de banya de cèrvol, més paregut al que s'utilitzava durant el paleolític, per exemple. Treballarem amb això, farem el ganivet, el lligarem amb un cornell natural, probablement la corda de pita que vam elaborar en l'altre vídeo, i provarem si talla en diverses superfícies. Si vos pareix bé, val? Me poso ja. En primer lloc, i per evitar el bany de sang que va ser el vídeo de la punta de fletxa, vaig a posar-me un guant. Un guant de pell, gruixut, vell. Si el trenco me dona igual, i el portaré a la mà esquerra, perquè per ara en la dreta penso que me puc aclarir sense guant. Si no, a la llarga me'l posaré també. El primer que anem a fer, encara que ja té un poquet de tall, veieu? És un poquet més de tall per a posar-ho de destral i poder netejar, veieu? Aquesta branca de xop que tinc així, no la veieu ni sencera, és enorme. Intentar seccionar-la per a fer alguna cosa usable per a mànec del ganivet. Com el ganivet encara no sé com és, jo tallaré una secció que després podrem arreglar. Com esta part talla però no massa, penso que d'una forma completament improvisada intentaré treure-li tall. Això de fregar és per a trencar les voretes més dèbils que quan li peguem llisquen trossos més grans. A veure, poquet a poquet. És simplement per a donar-li un poquet de tall. Veieu que ja van eixint trossets. Este no ens aprofita per a un ganivet. Després tot això ho replegarem perquè és un perill, òbviament. A veure... Veieu els vidres? A veure, un poquet així. Simplement vull una superfície que talle un poc, sols un poc, per a desbastar no sé si serà bé a la càmera, la branca esta de xop. Veu? Per a llevar-li com en la destral les branquetes. Com suposo que haureu deduït, he tirat la càmera en terra, els problemes de les càmeres, però, veieu, vaig llevant-li branquetes, igual que en una destral de ferro. Veieu que no va gens malament, aquesta destral paleolítica, este chopping tool. Molt bé. Per a fer el mànec del ganivet, penso que no cal que sigui una secció molt gran. Penso que en un trosset com d'ací a ací mos ho faríem. Vaig treballant, val? Igual que ho faria en una destral de metall. Veieu? Vaig pegant des dos costats. Aquesta és una part del ganivet poc impressionant, però també la vaig a saltar prompte, però ho veieu, veritat. Us el tallo davant de la càmera per un costat i l'altra part l'acabaré fora de càmera, si no us faig aquests vídeos llarguíssims. Però veieu en que poquet hem tingut una destral. I l'haguérem pogut fer que tallara més encara.
Veieu que la punta no ha quedat molt fina, però veieu, la puc retocar. Si acaba en punta, no me sap mal perquè serà fins i tot pràctic a l'hora d'emmanegar. Ja veureu per què i com quan arribi el moment. Tallo l'altra secció, val? I vos mostro una cosa que farem. Mireu, l'altra meitat ha costat menys de trencar, perquè tenia ja un tronc més fàcil de manejar. I ara simplement li donarem un poquet de punta també per aquesta part. No sé si llevar l'escorça, va, i la llevem. A veure, per l'altre costat. De veritat, això és com un eixol. Veieu que no és simètric el tall? Si ja tinguérem el ganivet fet, ho faríem amb el ganivet, de veritat. No és necessari llevar l'escorça, ni molt menys. Però ja que estem, veieu? Fins i tot a veure com un ganivet. Igual ho podríem utilitzar també. De fet, millor que com una destral. Si no llevem massa fusta. Així un nuguet. Acabo de pelar i continuem. El veieu? Està un poc bast. Un poc no, molt bast. El ganivet tampoc és molt fi. Veieu la ferramenta de vidre? De fet, pareix que se l'hagin menjat els conills. Veieu el tronquet? Tranquils, perquè conforme anirem treballant, quan tinguem un tall més finet, anirem repassant el ganivet, si voleu. Val? Ara era simplement perquè vegeu que en molt poc també se pot anar treballant. Si només volem un mànec per a poder agarrar, no volem altra cosa. El que li hem de fer ara és un tall. Sabeu? Li hem de fer un tallet, però com la destral no està per a això encara, esperarem a que treballant el vidre tinguem un tall més fi per a poder serrar un tallet dins d'ahir on introduir posteriorment la fulla de vidre. Ho guardem a part, si no sempre estem a punt, veritat, de fer un altre mànec. Però simplement és una cosa per a poder-ho sostindre. Ho guardem així al costat i ara començarem ja a treballar un poc el vidre. Òbviament volem una fulla menuda, però tan gran no ens serveix. Per tant, haurem de intentar treure alguna làmina. Sí, mira, la partirem pel mig, que he vist que ja se partia. Guardarem aquesta peça. La veritat que no he treballat mai vidre tan gros. Pot ser qualsevol cosa. Pot ser qualsevol cosa, perquè una làmina d'ací no sé si la trauem. Ixen làmines molt fines. Igual hem de fer un ganivet molt gros. Deixeu-me només veure com reacciona. Ja vos dic, un material que no l'has treballat mai. Paregut a l'obsidiana. Paregut a l'obsidiana. El treballar, molt paregut. Serà més fàcil fer una destral que un ganivet, penso. Tots aquests trossets, aquestes laminetes, podrien fer puntes de fletxa. El que intento és enflaquir una miqueta el vidre, fer-lo un poc més fi, més flac. Ho veieu, veritat? Sí que pareixi com obsidiana. Mireu esta làmina. Sols esta làmina ja és un ganivet. Podríem emmanegar-lo i ja seria prou. Això el problema que té és que és massa fi. Però allò que vos dia de poder fer un tall, però en canvi veu, mireu quina finura al pelar. Com una navalleta. Si haguem començat en això, mireu. És que sols un tros d'obsidiana, un tros de sílex o un tros de vidre són moltes ferramentes. No sé quantes n'eixirien per quilo, però com podeu veure, veieu? És fantàstic, fantàstic. I quan perden el tall, se poden resmolar o directament fer una altra ferramenta. Mireu, se pot raspar també, si volguem raspar, veieu, raspant, també llevem material. Per tant estem fent fulla
i mànec, se pot dir que són les mateixes ferramentes. Mira, veus? Que finet que està quedant ara el tronc. En el bast que mos pareixia. Aprofitarem algun tallet més per a fer-lo més fi, però això ja és pràcticament estètica, perquè no és tan útil per a el que és el mànec en si. Llavors això n'hi ha tot de tallets. Això se podria fregar contra una roca també. Continuo treballant este tros. A veure si podem fer-lo més o menys simètric, d'alguna manera. Veieu, el que passa és que això tira més a destral que ganivet. Un ganivet ha de ser molt, molt fi. En que fora la quarta part de gran i de gros del que és el tros, jo me dono per satisfet. I si no, tenim un altre tros de vidre per a provar-ho. Jo penso que alguna cosa eixirà. No sé quina, però alguna cosa eixirà. Continuo desbastant per ací. Hala, mira, veieu què ha passat? S'ha trencat, però no passa res, Cada una d'aquestes parts sobre per a fer un ganivet. Este quasi que tindria la forma, Així el dilema o el problema és llevar-li tot el de més. I això ja és complicat. Complicat. Almenys a pedra. Vaig a provar la banyeta de cérvol. A veure com treballa, però me penso que és massa planta. Sí, en efecte. Això és per un retoc final. El de més ho hem de fer a pedra. Amb molta cautela. Anar soltant xicotets trossets. Ja us dic, és complicatíssim. Complicadíssim. Llavors intento llevar-li esta part plana i no hi ha manera. En un altre tipus d'instrument, en pressió, tal volta seria més fàcil. Ara és complicat. Veieu, va saltant molt poquet a poquet. No crec que aquesta sigui la forma definitiva del ganivet, no crec que m'aclarisca, però si fora seria molt bonic. Com una dagueta, seria de veritat. Doncs l'he de llevar dels dos costats. Veieu? I finalment la carregaré. La punta és molt delicada. Si traguera un bon tall, m'emprendríem a fer la regata que li fa falta al mànec per a després introduir el ganivet. Jo com anem fent una mena de daga, no vull que sigui daga, vull que sigui ganivet, vull que talli. És això que m'he de complicar un poquet més la vida i segurament ja vos dic que este no serà el ganivet definitiu. Veieu que finet, que se va fent. Ahir tal vegada ja poguera treballar en la banya, però primer l'he de llevar bastant més material. Mireu què ha passat. Quina pena, veritat? Quina pena. Però ja vos dic, era el més normal. Sols en això també faríem una punta. De fet, el ganivet de Otzi té la punta tan curta que si no hagués estat enmanegat haguérem pensat que tal vegada era una fletxa. Per tant, això no me preocupa. Val? No anem a fer un punyal. És més, en qualsevol trosset dels que m'han caigut ja faríem un ganivet també. Penseu també que és un material que no havia treballat mai. No un vidre tan gros. Enteneu el que vull dir? Però així sí que l'han fet pols. Ahí no poden continuar. En este podríem continuar i fer un ganivet finet tal vegada. Però veieu, jo penso que impossible. Hem de provar. Home, així sempre ens quedarà este. Veritat, el guardo a part i encara acabarem usant-lo. Això simplement per a que entengueu la manera de treballar. Mato els cantons i vaig traient làmines, encara que veu
impossible, impossible. Estic fent-lo tot malbé. Us quedeu sense vídeo, me penso. Hem entrenat en l'altre, anem a veure d'este què podem fer. Que si poguera treure alguna làmina seria perfecte. Crec que van eixint laminetes, però són per al meu gust massa menudes, però tot se pot veure. Al final alguna en manegarem, El partit però interessant. Val? Vaig a prendre esta. Al final ho faré tot molt bé i no traurem res, Ho esteu veient. Mira, a veure si puc d'ací traure un ganivetet. Veieu un poc, per a obrir així, un poc la meitat d'este tronquet. Vull fer-los una regateta al mig per a després la fulla que sigui, encara que sigui d'estes més menudes, poder-la lligar. Val? Li donem per un costat i li donem per l'altre. De manera que a aquesta regateta una fulleta pugui entrar i després la subjectarem amb pega prehistòrica i cordell. Val? Si fos així, el ganivet me donaria per content. Conforme vaig treballant més, veuré si hi ha algun cantó més viu o més en serreta. Este també té un cantó viu, però està en fi, hauria de ser en serra. Si no s'encerra, la fusta es treballa molt malament. Però veieu que estem aconseguint una xicoteta ranura. Si no, també podem esclar-ho. Anem a continuar en esta, a veure quines sorpreses ens depara el futur. Penseu que si no hem pogut preparar un nucli, com s'ha de fer ben fet, en sílex, simplement hem agarrat aquí, hem començat a pegar-li cols al vidre i ja està. Veieu que aquest cantó talla més? Vull dir, talla més. És més com una serra. Veieu quin solc més bonic que estem fent. A poc ens ho farem. Continuem en això, a veure si traiem una fulleta o si hem de deixar estar el projecte. He trencat molt malament. Aquesta punta l'he de llevar tota. Veus? Això ho he de llevar tot. A veure si poguera, és que si poguera treure una làmina prou llarga. Si no utilitzarem la lamineta d'abans. Tampoc sabem el vidre quines propietats tenia. Això fora. La veritat que és molt trencadís. Trau poques làmines. Treballo un poquet més jo soles, val? I quan traga una làmina més o menys aprofitable, tornarem a connectar. Mireu, per exemple, no dic que sigui el definitiu, val? És un trosset triangular que si aguantara així de gran, que no ho crec, vull dir, més finet i tal, seria un ganivet perfecte. Val? Ara queda un poquet de treball en pedra encara. El treball en pedra és molt arriscat. De fet, el normal és que mos la carreguem. Però he de aconseguir un triangle. No sé si m'enteneu. Un triangle. Les puntes són molt dèbils. A veure, una miqueta de sort. I ha de ser esmolat per tots els costats per a que entre dins del mànec, enteneu? Penso que ho farem en esta verticalitat. Per tant, vaig a llevar-li així una punta que no fa cap falta. Si poguérem donar-li aquesta forma seria perfecte. Però ho dubto.
Vos dic que en pedra és molt vast el resultat. Enteneu on vaig, veritat? Ho és una coseta així, i hauríem de llevar ales així baix perquè entre millor dins del mànec. En veritat anem a fer com una punta de fletxa, que és el que porta Ozzy, com a ganivet. No sé si recordeu ara Ozzy, la mòmia dels Alps. Però ja vos dic, en ferramentes molt bàsiques, estic treballant tot el temps en pedra i vos dic que la pedra no és el millor per a treballar el vidre. M'enteneu tot on vaig? Per intentar alguna cosa anem a intentar en la banya de cérvol donar-li un poquet de tall, perquè el que volem és un ganivet, és a dir, que talle. I guardarem un poc de grossor a la punta per a que pugui punxar també. Us ho parlo perquè així no és com podeu fer un ganivet a la natura directament en vidre, que n'hi ha molt o sílex. Si esteu en una zona que n'hi ha sílex, això sort teniu. Si no, vidre. O obsidiana, si esteu en una zona volcànica, encara és un poc més estrany. Ah, quin vidre més dur. És duríssim, és duríssim. No sé què fer, companys. Si vam prendre un altre tros de vidre, és que este en la punta de la banya no puc treballar-lo. Si fet això li trencaré la punteta. A veure. Pot ser que ho haguem arreglat, pot ser que l'haguem pifiat. No ho sé. Què voleu que vos diga? La guardo, val? Però vaig a treballar un altre trosset. Quasi que l'últim que me queda, És que si puguem treure una làmina, el problema és que no m'hi làmines. Com a molt com esta. A una mala treballarem una làmina fina i farem un ganivet molt fi. I penso que m'he clavat el vidre a la mà. Penseu que és molt dur, este vidre, molt dur. És molt més dur del que em pensava. Per això me costa tant treure una làmina com jo volia. Igual ni publico el vídeo, s'està burlant el vidre. És més fàcil fer-ne una de sílex, penso. Ja veu? Tot trencat. No trau bones vetes, no sé treure-li bones vetes, vaja. Això sols ja és un ganivet, això ja talla. Si la volies fer un ganivet bonic, val? Un ganivet emmanegat, així impossible ja. D'ací coses més estranyes s'han vist. Tot el problema d'avui és que no traiem làmines. No traiem làmines. M'espero que em tret assegut això. I això talla poc. Talla poc. Si poguera treure un poc de tall en la banya de cérvol, per pressió, si es queden làmines, alguna coseta fa. Però veu que ahir la punta és molt gros.
Això costarà molt de treure. Sí, és que se pot treure. A veure, és com tot. En aquesta coseta funcionarà, sí, sí que funcionarà. No tan bé com si no la tinguera. No, és que si no l'únic que faré serà carregar-me-la. Ho estic veient. Bueno, pareix que se vaig arreglant. Sí. Creu que l'hem llevat molta grosseria a la punta. Deixeu-me donar-li tall a la resta de superfície, encara que sigui com una serreta, perquè pot ser que funcioni. Ja sé que no és una monada, però per a que talli i per a que punxe va ser suficient. Penso que no serà un ganivet cromo vanadio molibdeno, però serà prou dur com per a fer algunes tasques. Jo penso que pràcticament està. Veu? El manegarem així. Tal vegada deixeu-me... De veritat, quedarà una coseta així. Deixeu-me aprofundir un poquet el tall. On va el manec del ganivet. L'entrarem ahí dins. Vaig fer més font d'això. I quan el tinga, ho pegarem en resina, ho lligarem i ho utilitzarem. No és un ganivet molt fi, la veritat sigui dita, s'ha d'admetre, no és molt fi, però per a tallar algunes coses o com a serreta mos servirà. En veritat, qualsevol tros dels que han fet, sobretot tots els que he guardat més fins, són un ganivet perfecte, com per exemple per a tallar carn. Ja heu vist que, per exemple, així, un d'estos superfins, mireu els talls que li fa a la pell de l'arbre. Vull dir, això ja és un ganivet. No cal que fem el ganivet d'Ozzi que estem fent ara. D'acord? Continuo fent-li el tallet i quan estigui més fondo us ensenyaré com el podem unir. Val? Mireu, sabeu què? Que al final penso que vaig a partir-lo. Veieu? Perquè així s'aguantarà millor, perquè com fem compte de nugar-lo igualment, entrarem la llengüeta dins i després el lligarem, perquè queda ahí ben dur. Vaig a per l'adhesiu. Recordeu això? L'adhesiu prehistòric d'aquest vídeo que heu vist tan poqueta gent? El que faré serà ficar adhesiu a la tija, a la part de baix del ganivet, el posarem ahí dins, el lligarem amb la corda de fita que va ser l'altre dia, però pot ser de margalló, pot ser de qualsevol altre material, i tornem a recobrir per assegurar-nos un adhesiu. Saben que el lloc on estic no és el millor lloc al respecte. Intentaré encendre este CD encara que igual hem d'anar a un altre lloc. Tal vegada aguantaré. Complicat ho veig, companys, complicat ho veig. Està molt de bé. A veure com ho farem, ficaré jo a l'altre costat. Encara que ja sabeu que jo no soc molt gran i no faig molta barrera. A veure, aquí anem. Jo ho intento fondre la punteta de l'adhesiu. Veu? I en ell mateix anar untant
la base del ganivet, la tija, la llengüeta del ganivet. Fa un vent... veitat com ho estic fent? Ho vaig untant tota la part que estarà en contacte amb la fusta. A veure si Déu vol que no s'apague. Molt bé, així més o menys com ho tinc ara. Una miqueta més, per més d'assegurança. Ho esteu bé, de veritat? Penso que sí. Això farà que no balli. Sabeu que no pugui ballar dins de la fusta. Que és sòlid. S'ha parat. Us dic, no sé per què no faig això en interior. Una mala anirem dins la caseta. Bon, aprofitem més momentet. Que no corre l'aire. Hem de procurar, per això tinc el ganivet així propet, hem de procurar que tampoc s'ajavi la canya damunt del ganivet. I després quan torno a l'escalfar. Això no és un problema. Però millor si està tot mollet. Recordeu que l'adhesiu és resina de pi, cera i carbó, veritat? Val. Jo penso que podem guardar l'adhesiu i ara ho tornarem a escalfar. Ja fer-ho mollet i ho ficarem ja, ho veu tot així, dins del mànec. Suposo que està així en pantalla. Molt bé. Veu, ben calentet. I a dins. A dins. Una cosa així. Val? Ara, mentre està calent, hem de lligar-ho amb l'adhesiu. Ara no l'adhesiu, perdó, amb el cordell. Aquest és el cordell que vam fer. Veieu si és dur. Estic apretant amb molta força. No sé si el gastarem tot, espero que no. A veure, m'agradaria guardar un tros per a altres experiments. Us dic, ha quedat molt vast perquè haguem pogut esmolar aquesta punta, però penso que ja pot estar. Ara tallarem una lamineta d'estes que hem fet abans. Tallarem el cordell. Veieu, com talla el vidre. El nugarem. Encara que sigui sols un poc. És un ganivet per així del pas. No és per a tota la vida. Com podeu comprendre. Així. Val? I ara què faré serà tallar la resta de ganivet, la resta de cordell. Espero que ho vegeu, perquè d'ahir no sé si s'està veient. Penso que la pita és molt dura. I ara el que podríem fer seria fondre més adhesiu, que heu estat encès tot el temps. La veritat és que no he ficat apartem-lo un poc. Sí, penso que se veu, no? A veure, vaig a revisar. Sí. Fondrem una miqueta més d'adhesiu per assegurar la cordeta. A veure, deixa'm apartar el filó, em ficaré jo molt propet. Perquè porto el davantal i segurament, de veritat, us dic que és un gabinet molt vast, molt justet, no és una obra d'art, no és una obra d'art. Jo crec més que res perquè vegereu que en molt poc temps podeu improvisar alguna cosa pareguda a un ganivet. Veieu la gràcia de l'adhesiu prehistòric quina és? Que ho manté tot al seu lloc. De fet, podríem posar adhesiu per tota la superfície del ganivet.
per tota ella. Espera, faré més segur, més dur. Però una no vull perdre tant d'adhesiu, també costa un poc de fer i avui és només un experiment, veu? Ni és necessari. Amb uns dits se li pot donar forma i se queda prou al lloc. Jo penso, com vos dic a vegades, per aquí és, i com li diuen, serà prou. Sé que ha quedat molt vast i molt lleig, però vaja, anem a provar un poc. Opa, estaria bo, que ara me caigueré i se trencaré, veritat? Molt bé, molt bé. Sé perfectament el que me direu. És una taronja, no és carn, a veure, sabeu? Sí que sí. Però, enteneu? Mira que el ganivet és gros, i per l'altra part també talla. Veu? És gros. I encara així la pell de la taronja, veu? La talla perfectament, perfectament. Un tall de so, arriba bastant fons. Més coses. La branqueta d'abans. Sols també per a que vegeu el tema de la resistència de l'adhesiu. Bé, mireu. Perdoneu, mireu, jo no vos vull enganyar en el meu canal també. Heu vist que fent el de la rameta s'ha soltat. La veritat està bé, l'adhesiu encara molt calent i quan m'he ficat a treballar ha eixit disparada, ha eixit solta. Ara ho tinc ja bastant més gelat. Enteneu, no, el que vos vull dir? No és un ganivet per obrir un senglar, encara que en teoria i en paciència i a millor manegat d'una altra manera també. Un ganivet de sílex o d'obsidiana és més bé una serreta, com podeu veure. Té la finura per a tallar tipus la pell de taronja que hem tallat abans, veu, però després a l'hora de la veritat és més bé com una serreta. Anem a provar de tallar també un trosset de cordell. Este cordell ja vos dic que és molt, molt dur. Però ja vos dic, al ser com una serreta, veu, continua tallant. En la punta podríem fer un foradet, podríem provar-ho. No sé si és en càmera, suposo que sí. Veu, per a fer un foc per fricció, veu, si podem fer. Això hi ha vegades que en un ganivet de pedra, un ganivet de ferro, vull dir, no ens atrevim a fer-ho. Veu, per tant, és una ferramenta que per fora, veu, talla, serra, està pensat per a fer diverses tasques. Us dic, no és un ganivet com a tal, però veu, podem fer diverses coses en ell. No sé si serà en pantalla, però gràcies a que té un mànec llarg, per exemple, podem taladrar d'esta forma. Veu? Ara l'adhesiu penso que està ja més dur, ja vos dic. Quan fas les coses en vídeo, normalment, veu, te pots ajudar a l'altra part. Així és on se mos ha soltat. Pots agarrar-lo. Podem agarrar-lo només d'ací, però mos juguem una miqueta al ganivet. Anem a serrar-lo per ací, per exemple. Òbviament això és un gran avanç, perquè a la natura ferramentes que tallen, punxen i serren no n'hi ha moltes. Amb això podries treballar un poc l'os, òbviament la carn i la pell. I sobretot en les ferramentes, un dia ho parlarem en les destrals i en els ganivets, no cal apurar-les fins al final. Si una cosa la podem fer a mà, s'acaba a mà. Val? Llevar l'escorça, fer inclús, perquè no és el cas ara, no tenim fusta seca, però podem fer serradura per encendre el foc. Ara veureu.
El mànec, ja us dic, no té per què agarrar-se d'ací com un punyal. Si l'agarrem així, tenim tota aquesta part de control més la part de la força. Veu? Podem fer barumballs. Podem marcar la fusta. Perquè veu, a veure, podem fer forats que comentàvem. Mira que és fusta seca, i bastant dura. Ja us dic, pareix una xorrada de ferramenta que ens ajuda moltíssim en el nostre dia, moltíssim. No sé si podeu arribar a veure-la. Bé, com sempre, agarro el mòbil per al selfie. Hem culminat ja el ganivet. Veu, no és cap cosa estèticament preciosa, però l'hem fet tot des de zero, en un tros gruixut de vidre. Han eixit moltes més riscles que se podien utilitzar com a ganivets, que de fet hem utilitzat. L'hem utilitzada com a destral, també, per a tallar el tronc. Vull dir, del no res, en veritat no és el no res, veritat. Un tros de vidre gran pot ser un tros d'obsidiana, un tros de sílex, un tros de quarsita, un tros de roca calcària, també se pot fer, i un dia ho farem. Pot fer un ganivet, veu? Tenint la resina i tenint el cordell fet. No és el ganivet més preciós, no és exactament el ganivet d'Otzi, però heu vist. Punxe, perfore, talle, serre, una autèntica multiusos de la prehistòria. Res, espero que també ho hagueu gaudit, ho hagueu passat bé. Espero que li doneu el like si és que us ha agradat i que ho comenteu a altra gent per a veure si arribem a aquests famosos 200 subscriptors, que estic ahí en ganes de fer-vos un vídeo especial per a vosaltres. Moltíssimes gràcies pel vostre recolzament, i no res, ens veiem al proper vídeo. Avant!